nosaltres, o l'eliminació del tabac en locals públics, ha sigut una catàstrofe pel nostre negoci impressionant. Uns clients que van venir a menjar, o els vam veure per primera vegada, vaig provar, vaig notar que era una sensació similar a la de fer un cigarret, vaig decidir que ho podia oferir als nostres clients. El client aquí no s'havia d'aixecar de la taula per poder fer el cigarret, molts se'l porten a ells. I alguns els hi oferim nosaltres perquè veiem que volen sortir al carrer fumar i els diem, no, espera, que et deixarem provar això. Doncs posem aquestes boquilles de silicona que són d'un sol ús i com s'han fet servir es llencen. Si això pot ajudar que la gent pugui fumar en locals interiors i fa que doncs baixi l'afluència de clients, per mi és un invent collonut. A veure, el gran problema que tenim és que es comercialitza o d'alguna forma, diguem-ne, es ven des del punt de vista de màrqueting com un producte segur que es pot fer servir a qualsevol lloc, diguem-ne, en contrapartida del que seria la cigarreta normal. Home, ens preocupa tota la gestualitat, tot l'hàbit, tot el ritual que el fumador no acaba de perdre. És a dir, l'únic que canvi, el que canvia és una cigarreta normal per una d'electrònica als dits. Li fa més difícil deixar de fumar realment. Si el que han fet és una normativa, tots la xarxa d'hospitals catalans, a la fi, doncs, de prohibir, no prohibir, si ha dictat, diria més, el consum d'aquest producte electrònic dins dels centres. Ara bé, és una normativa pròpia, interna, sense cap pes legal. Hi ha d'haver un prospecte que informés què porta, quant de temps l'has d'utilitzar, com s'ha d'utilitzar, d'alguna forma si et perjudica o no la teva salut, és a dir, què passa si això ho fa servir un asmàtic. Estem demanant estudis independents que ens digui quins productes porta. Com que no és un producte de tabac, no té cap tipus de control ni sanitari ni alimentari. Doncs això fa que es puguin vendre com sigui, a on sigui i qui vulgui. Evidentment no és fum de tabac, tu no inhales fum, però és un vapor i aquest vapor passa directe a les vies respiratòries i d'aquí els tòxics que porti, si en porta, ja ho veurem, doncs passen a la sang i a tot el cos, no? Que porta cancerígens i que porta una droga no és innocua, com diuen, i per tant requereix una regulació sanitària. Els cartutxos n'hi ha, podríem dir, de quatre tipus. Un que diu que no porta nicotina i els altres que porten a diferents concentracions. I és entre 6 i 24 mil·ligrams de nicotina per mil·lilitre de líquid que porta el cartutxo. És una substància addictiva i per tant si aquest líquid porta una substància addictiva, això necessita una regulació. Perquè inclús el que diuen que no en porta, la Food and Drug Administration ha trobat que sí que en porta.